Alzira acollirà els propers dies 23, 24 i 25 de gener Espokaki i altres alternatives de cultiu. Es celebrarà al recinte firal, a l'avinguda Adrián Campos, i constarà de dues carpes. Una d'elles estarà destinada a diferents conferències. Espokaki siga o puga arribar a ser una ferramenta per al sector, una ferramenta útil tant per a Jauraós, per a través de les conferències tindre les últimes novetats, en l'última informació en quant a tractaments, a plagues, en últimes varietats que se puguen acoplar al nostre territori, com pugui ser l'arándano, que va estar present en aquestes conferències, va estar també present el cultiu del kiwi, que en algunes zones de Picassent i Carlet ja és una realitat. També tindrem unes varietats noves, per exemple, en les conferències de cítrics, també Baix Royalty, tindrem plagues noves i quins són els tractaments que se tenen que fer. Crec que és informació d'última hora. Altra de les carpes estarà destinada als expositors perquè puguen mostrar els seus productes als visitants. També, des d'esta carpa es podrà accedir a una gran zona oberta, on s'exposaran diferents tipus de maquinària pesada o de grans dimensions relacionades amb el sector agrícola. Dins dels estants també últimes novetats en quant a maquinària, en quant a envases, en quant a tot tipus d'empreses relacionades en el món del quequi i també noves varietats de cultius, noves alternatives de cultius que siguin reals i que siguin possibles en la nostra terra, que sabem que vol vindre gent de Huelva, vindrà gent de Tarragona també a visitar-nos, empreses multinacionals inclús com Monsanto, tenim empreses a nivell nacional com Regaver, Roda Ibèrica molt important, empreses salsirenyes que tenen ja un recorrido. Espokaki i altres alternatives de cultiu obrirà al públic el divendres 23 de gener a les 6 de la vesprada. La gent podrà visitar els expositors i l'exposició de maquinària fins les 9 de la nit. Espokaki continuarà al llarg de tot el diumenge pel matí. Les seues portes es tancaran a les 3 de la vesprada. Tenim una facilitat molt gran en quant a aparcament. Tenim aparcament gratuït i aparcament per a més de 2.000 vehicles que s'indicaran en els tríptics. L'aparcament no va ser un problema, l'accés no va faltar entrar dins del poble per a poder accedir, que la gent que ens vulgui visitar, no només de tota la comarca, sinó de tots aquells que ens puguen escoltar i estiguin interessats en assistir. A més, Espokaki donarà la benvinguda a tots els assistents amb una degustació de suc de caqui.